Paco Ricard lluïa el dorsal número 4 i ha arribat el primera, ara ens ho confessarà, carrera que arriba a guanyar, a col·locar-se i ser líder en l'últim moment de la classificació. Era el Port Lodell, Paco Ricard, gran jarrinya, enhorabona, vaya careta d'alegria fes, com alçaves els braços, no sé si era de que ja havia acabat o de damunt la satisfacció de ser campió. A veure, és la primera carrera que guanya i, clar, la satisfacció, pues, la veritat que molt content. Res, hem arribat els 4, Marta ha fet un carrerón tirant i, clar, jo, al anar feliç de líder, pues, la meva idea era no passar-li al relevo. Entonces, quan hem arribat al poble, jo anava prou sencer i he arrencat en tot el que podia i he vist que hi ha el hueco i, entonces, perfecte. Content, molt content. Tu has dit, esta és la meua. Tu expert en pujades, però aún ho has passat més mal quan ja te creies que estava la cosa superada. A veure, quan mos han agarrat Marta, han fet una fuga i quan mos ha agarrat per darrere, ell ha ficat un ritme al principi del port molt dur, que ningú feia relevo, però és que no li feia falta, ell ha pujat i quan s'ha ficat lo dur ja ha vist que ha fluixat un poquet i la meva idea era guanyar la muntanya, entonces ha arrencat i els ha tret algo de metros i ha decidit tirar-me avall. Lo que passa que ell coneix el terreno i mos agarra, veia que m'agarrava i ha alçat el peu. Dic, alça el peu i em fica a roda. I des d'ahí pues, hasta meta, pues, a roda d'ell, hasta que ha vist l'oportunitat ja quan estava en meta d'arrencar en força i arribar al primer. Vas a incidir en aquesta sensació, perquè a més m'has dit, és la primera volta, no? Entonces, lo que has sentit avui suposa que no sé si poques voltes, no? Dalt de la bici ho hauràs sentit, aquest moment de la línia de meta. Poques. No se pot escriure. La veritat que molt content, la veritat que sí. A qui li ho dediques? Al meu fill. Molt bé, saluda al teu fill. Muy bien. I a l'equipo, que t'he vist jo que t'ha recolzat molt, eh? Sí, el equipo espectacular. Molt bé, pues Paco, disfrutau, enhorabona, i lo que ve a Vilafamés ja veurem. Molt bé. Pressió n'hi ha per Vilafamés? No, sobretot disfrutar i ajudar a Félix i a veure el que ix. Moltes gràcies, enhorabona i a disfrutar-ho. Molt bé, a tu, vinga. Amb Paco Ricard, el campió, el primer en arribar a esta cuarta etapa así, a Cati.